Amb un dia de retard, feliç dia de totes les llengües europees. Al món parlem 7.000 llengües i nosaltres ens situem la número 88 sobre 7.000. A Europa parlem 84 llengües, 24 de les quals són oficials i tota la resta no té caràcter oficial. Nosaltres som 10 milions de parlants que parlem la nostra llengua. Pareix poc, però 10 milions són moltes persones. Tenim més parlants que el finès, que és oficial, i més parlants que el danès, que és oficial. Tot i tindre radiotelevisions públiques, ensenyament en la nostra llengua, no tenim caràcter oficial a Europa i, per tant, els nostres drets poden vulnerar-se. Cap llengua és millor ni pitjor pel nombre o número de parlants. Així us he deixat més o menys un llistat de les llengües que es parlen a tota Europa i hi he afegit també l'estat italià perquè he trobat a faltar algunes llengües.